Bon dia a tothom, virtuals però puntuals, són les 10 i estem a punt d'aquesta gala. Espero que tingueu una molt bona connexió i doncs això, sé que hi ha en aquests moments de nervis, però la veritat és que estem tots molt il·lusionats per aquesta, bé, per aquesta entrega que farem ara. Abans de tot de rebre doncs, i de dir quins són els premiats, felicitar a tothom per tota aquesta tasca que heu fet en els centres educatius, tant alumnes com a docents o també els familiars, no? Que tots és una comunitat. Ens hi posem, espero que tingueu una bona connexió, això sí que en aquests temps és molt important, una bona connexió, una bona wifi, molta il·lusió, que aquesta crec que ja la teniu de sèrie, tots els que heu participat. I doncs avui heu d'estar més connectats que mai a M-Schools. De fet, us dic connectats perquè jo sé que ara hi ha un munt de gent connectada per saber si han guanyat algun premi o per gaudir d'aquesta gala. Ens agradaria veure les vostres cares i, per tant, ens agradaria que féssiu tuits o que féssiu post Instagram amb aquesta etiqueta, el nostre hashtag d'aquest matí, que és M-Schools Student Awards. És aquest d'aquí i ens agradaria doncs, veure'ns les cares a tota la xarxa dels que esteu. D'on sou, per exemple? On esteu mirant la gala? Què esteu fent? I així doncs, podem anar seguint, ens podem veure entre tots. No? Bé, heu pogut veure els estands virtuals i els projectes de la resta d'equips finalistes. Hi ha molt de nivell, s'han fet projectes molt bons. Us donem la benvinguda a aquesta cerimònia que no ens hi faltarà de res. De fet, ja ho veieu, estic envoltada de natura, molt digital, però també de natura, i amb això tan espectacular. Aquest video wall que, bé, més d'un ja li agradaria poder tenir al menjador de casa o a l'habitació de casa, que molts de vosaltres també teniu pantalles. Bé, a través d'aquesta pantalla el que podem fer és moltíssimes connexions i veure-us les cares. Coneixerem millor els vostres projectes i anirem connectant amb vosaltres, que sou qui dona sentit, de fet, en aquesta 8a ja edició dels M-Schools Student Awards 2021. Uns premis que fan valer el compromís dels centres educatius i els docents per motivar l'alumnat i a integrar les competències i les habilitats necessàries per seguir revolucionant aquest món digital. La societat ha de tenir competències, les escoles i tots vosaltres també. Aquí es valora molt la feinada que feu durant tot el curs, dissenyant, creant, col·laborant, aprenent i sobretot transformant el món des de les vostres escoles. No oblidem que tot plegat, tot això que estic dient, ho estem vivint en un moment històric, mai abans havia passat una cosa com la que hem viscut nosaltres. La pandèmia de la Covid-19 està sent un any complicat per a tothom i especialment per a les escoles, docents, alumnes i famílies. Penso que s'ha treballat conjuntament. Heu demostrat que les eines digitals, el servei de la creativitat i el treball en equip poden amb tot i més. I la veritat és que ha estat un gran exemple el que s'ha fet en aquest camp. No? Heu donat fe de les competències digitals, que de fet són essencials pel vostre dia a dia i més enllà. No? I davant de l'aïllament i el distanciament social, les aplicacions mòbils ens han permès seguir units. Hem après molt més del digital tots plegats i hem pogut estar connectats els uns amb els altres. Per tant, el digital i aquestes competències han estat més importants i les hem aprofitat més que mai. Ens han permès, per exemple, seguir aprenent de forma col·lectiva, no? Afrontar els nous reptes que se'ns plantegen i tot i les dificultats heu tirat endavant amb els vostres projectes amb la millor actitud possible i, per tant, ens agradaria doncs, des de M-Schools felicitar-vos a tots per aquesta feinada, per aquesta motivació que no ha decaigut. Bé, en aquesta edició, de fet, un exemple és la llau de projectes que hi ha hagut, no? Tot i la adversitat derivada de la pandèmia, ens heu fet arribar, aquest és el nombre, 300 projectes entre les tres modalitats de concurs i, per tant, això ens fa especialment feliços, o sigui que sou uns cracs, us he de dir. Bé, la constància i la insistència també forma part dels esperits emprenedors, resilients i tossuts, i l'any vinent, doncs, de ben segur que viurem potser una entrega diferent, esperem, no? L'M-Schools Student Awards en una festassa on aleshores ja podrem, no sé si fins i tot ballar, però sí que abraçar-nos i potser estar un pèl més junts i no en aquesta distància avui virtual. Bé, ho aconseguirem. Bé, abans de començar a fer aquesta entrega, us recordo que el programa M-Schools l'impulsa la Fundació Mobile World Capital Barcelona. Ho fa en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i la GSMA.
I aprofitem també per avui per fer un agraïment especial al Departament d'Educació i a tots els que han fet possible que M-Schools sigui un programa educatiu de referència, reconegut fins i tot per la UNESCO. Per tant, moltes gràcies de debò a tothom que ha col·laborat que això sigui possible. Bé, tinc moltes ganes d'anar entregant i d'estrenar aquesta 8a edició amb l'entrega i agrair tots aquests projectes, no? Ja m'agrada tenir... Mira, de fet, tinc ganes d'estrenar això. Això és el que tinc ganes d'estrenar, també d'entregar, per veure's per aquí. Bé, la posarem en marxa al nostre video wall, l'estrenarem amb un missatge d'en Carlos Grau. Ell és el director general de la Fundació Mobile World Capital Barcelona. Pantalla a punt, endavant! Benvinguts alumnes, professors, docents i famílies. És un privilegi estar avui amb vosaltres presentant els guanyadors de la 8a edició dels M-Schools Students Awards. Com sabeu, M-School és el programa educatiu de la GSMA en col·laboració amb la Mobile World Capital, adreçat a tots els centres educatius en el que han participat més de 300.000 estudiants i 8.000 docents. Aquest programa pioner busca fomentar el treball amb la tecnologia a l'aula per millorar la seva integració i solucions digitals, potenciant les habilitats dels estudiants amb l'entorn digital, millorant el seu rendiment acadèmic i la seva ocupabilitat amb el futur. Aquest any s'han presentat més de 200 projectes a l'M-Schools Students Awards, una xifra molt superior a la que esperàvem en aquests temps tan complicats. Aquest fet ha demostrat la gran resiliència de la comunitat educativa i l'esforç que han fet mestres, pares i alumnes per aconseguir treure endavant aquest curs que al setembre presentava molts interrogants. Els difícils moments viscuts ens han demostrat la importància de la tecnologia i les competències digitals el futur de tots nosaltres i enfatitzar encara més la gran labor de M-Schools per promoure les habilitats digitals i creatives dels estudiants a través del desenvolupament d'aplicacions per a dispositius mòbils i la creació de continguts. Volia agrair molt a tots els nois, però també especialment a les noies que han participat a M-Schools. La tecnologia ens ajuda i ens pot ajudar a millorar la qualitat de vida de les persones. Necessitem el vostre talent, de nois i noies en un sector promoure projectes amb propòsit. Estic convençut que amb l'experiència d'aquests mesos, molts de vosaltres desenvolupareu la vostra formació en el futur en àrees relacionades amb innovació, disseny i tecnologia. Finalment, felicitar a tots els participants. La qualitat i enginy dels vostres projectes és destacable. Gràcies per l'esforç i la feina feta. Tots heu demostrat mereixer ser guanyadors, així que, sigui qui sigui el resultat, podeu estar molt orgullosos dels vostres projectes. Gràcies, Carlos Grau, moltes gràcies. Feia referència a les noies, una, diríem, de les dones que ha lluitat més perquè hi hagi dones i tecnologia és la Joana Barbany. Ella és directora general de Societat Digital, qui també ens vol adreçar unes paraules i també la podeu veure ara aquí. Connectem doncs amb la Joana Barbany, directora general de Societat Digital de la Generalitat de Catalunya. Benvolgudes, benvolguts, a mi Carles Grau, director general de la Mobile World Capital, Mr. John Hoffman, CEO of GSMA, nice to meet you again, i contenta de saludar també el nou conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, el senyor González Cambray. Em plau molt especialment participar avui en aquesta 8a edició dels M-Schools Student Awards. Quan una competició arriba a la 8a edició, i especialment quan aquesta competició és en l'àmbit educatiu, necessàriament és senyal que aquesta iniciativa és molt important perquè any rere any els docents i els centres educatius hi sigueu participant. No escapa a ningú que aquest curs ha estat molt especial i molt difícil, però tampoc escapa que, malgrat això, hagueu estat aquí un cop més, tirant endavant els meravellosos projectes que heu presentat. Així doncs, vull començar reconeixent i agraint l'esforç immens que heu fet perquè aquesta edició dels M-Schools Students Awards tirés endavant. Totes les entitats col·laboradores, la GSMA, el Departament d'Educació, la Fundació Mobile World Capital, els i les docents, els centres educatius i molt especialment els equips participants, els joves i les joves. Totes i tots us mereixeu el més fort dels aplaudiments. Com segurament sabreu, el Departament de Polítiques Digitals ha participat i impulsat el programa M-Schools des del primer dia. Està clar que a nosaltres no ens corresponen les competències en l'àmbit educatiu, però tenim el ferm convenciment que tastar la creació digital és necessari per despertar la llavor de la tecnologia en els infants i en els joves. I per aquest motiu, sempre que sorgeix una oportunitat com aquesta per aportar alguna cosa en aquest sentit, hem de ser-hi contribuint en allò que faci falta.
Enguany he tingut la sort i la responsabilitat de participar com a jurat d'alguns dels vostres treballs. Això m'ha brindat l'oportunitat de passejar per aquest pavelló virtual que heu muntat, que ha muntat l'organització, i conèixer tots els vostres treballs, uns treballs fantàstics, per cert. Però com sabeu, els Student Awards són uns premis i per tant no tothom en pot ser el guanyador. Alguns dels equips que sou aquí tindreu un premi i altres no. Però en qualsevol cas, voldria que prengueu consciència que el premi més gran d'aquestes iniciatives no és ser aquí o arribar a la final. El premi més gran i més important és el que heu après pel camí i estic convençuda que us ho portareu amb vosaltres. Per tant, moltes felicitats als guanyadors i guanyadores i també a qui ho ha fet possible. Fins aviat. Gràcies, Joana Barbany. Us estem animant moltíssim i estem veient que també us esteu animant a fer servir la nostra etiqueta, el nostre hashtag #MSchoolsStudentAwards. És a dir, que us estem veient que esteu expectants. Bé, ara una connexió molt especial. Què en pensarà de tot això, John Hoffman? Perquè, clar, està enfeinat aquests dies perquè està a punt de començar el Mobile World Congress. Fem una connexió que una miqueta més lluny de les que hem fet fins ara, cap als Estats Units, a veure què en pensa el que ens ha de dir el conseller delegat de la GSMA i responsable precisament de l'organització del Mobile World Congress. Endavant, Mr. Hoffman. Hola, my name is John Hoffman, and I would like to welcome you to this virtual M Schools Award program. First, let me thank all of the participants for their submissions and great work in such a complicated school year. I'd like to give a special shout out to all the teachers who have mentored their students and helped deliver top quality projects. We have some amazing topics this year, from using AI to match eyeglasses to people's faces so they can be recycled, using mobile to increase people's vocabulary as a way of encouraging richer dialogue and critical thinking, and to mapping out food expiry dates in local stores to better support sustainable food distribution. A special thanks to all my student teams for submitting the many, many projects that we were really excited about receiving, making it super hard for the judges this year. And next year, I hope we can do this in person. It's really one of the highlights of my year. But before I end, I want to thank and encourage all of the students to continue to expand your digital skills through M Schools or other programs to better be prepared as future digital citizens. Muchas gracias. Thank you, Mr. Hoffman. Ja ho veieu, samarreta del Barça i tot, perquè, de fet, Barcelona i Catalunya d'aquí a pocs dies serà, diríem, el centre de la tecnologia mundial. Això no és cap broma. Per tant, són moments de molt d'estrès en aquesta nova edició que serà, en aquest cas, híbrida, com ho estan sent híbrids també aquests premis amb aquesta gala que estem fent avui. Bé, el Mr. Hoffman no és l'única persona que no pot... que hi connectem, sinó que volem connectar encara també amb una persona que fa poc que és en el seu càrrec. Connectem amb el senyor Josep González Cambray, és el nou conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Voldria felicitar a tots els que heu participat en aquesta 8a edició de l'M Schools Student Awards. Felicitar-vos a tots els que heu participat i també als que avui sereu premiats. Felicitar-vos perquè heu estat capaços d'anar més enllà del que feu a les vostres escoles i instituts i presentar-vos amb aquests premis, amb il·lusió, amb motivació, fent projectes que us ensenyen altres coses diferents de les que aprenem dins de les aules o que complementen el que aprenem dins de les aules. I, per tant, felicitats i gràcies. I, si em permeteu, també molt important, els mestres són els que fan l'escola, el servei de l'alumnat. I, per tant, tots els docents, mestres i professors que us han acompanyat en aquests projectes, felicitats per la tasca que feu dia rere dia. Us desitjo que aprengueu moltes coses, que no perdeu mai aquesta inquietud i aquesta motivació per seguir aprenent cada dia moltes coses i per poder ser avui una mica millor del que érem ahir. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, ara sí, ara ja us hem animat, us hem donat tota l'energia possible, us hem felicitat, però ara sí, ja voleu saber i ara arriba l'hora de la veritat, no? Toca descobrir ja els equips finalistes de les iniciatives del programa M Schools. Hi ha tres modalitats, com sabeu, App Education, Mobile History Map i Scratch Challenge. Són aquestes tres modalitats i les anirem repassant. Esteu preparats? Jo estic com molt... també estic nerviosa, no us penseu, eh? Va, és moment de presentar-vos la modalitat de Scratch Challenge. I
aquesta modalitat és la que els alumnes de primària i ESO heu desenvolupat projectes programant amb llenguatge Scratch. Jo he mirat els projectes i m'he quedat realment bastant al·lucinada, no? Perquè des de molt joves ja esteu fent coses molt espectaculars. Aquest llenguatge de programació que permet crear històries interactives a través del joc i l'experimentació. És a dir, que no us heu posat a jugar a un joc, sinó que heu fet aquest joc i aquesta interactivitat, i això és realment emocionant pels que no sabem com funciona, no? És que gràcies a l'Scratch, per exemple, es desenvolupa el pensament computacional i les competències digitals dels alumnes, i per tant, doncs això, quines ganes de saludar a tots els finalistes del Scratch Challenge Primària. Ara connectarem... Ah, ja esteu tots aquí connectats. Que bé! Saludeu! Saludeu? Que bé, que bé. Quina il·lusió. Veus això? Està parlant sol així i llavors ara ja em sento acompanyada. M'agrada aquest moment. Bé, són els 12 projectes Scratchers finalistes de primària. Us explico que heu treballat en projectes que potencien el turisme familiar i també el patrimoni històric. D'altres ens heu donat claus per conèixer el propi municipi o per salvar el planeta Terra, important, a través del reciclatge, amb un tema tan d'actualitat com les vacunes. També heu fet projectes al voltant de les vacunes. Moltes idees, no heu parat, quina motivada realment. I enhorabona, abans de tot, a tots. No, va, us presentem, s'ha de ser educat i fer les presentacions pertinents. Alerta, tots aquests que veieu aquí són Escola Badruna Ripoll. No, mira, quan us digui el nom, podeu aixecar el braç, així sabrem més o menys qui sou. Escola Badruna Ripoll, dos equips de l'Escola GEM, Escola Puig de les Cadiretes, Col·legi L'Estonac Tarragona, Escola La Parellada, ja us veig, Escola Jacint Verdaguer, o sigui, sou tots, eh? St. George's School, Escola Agustí Guifré, Escola Charles Darwin, Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea i Col·legi Sant Gabriel. Com si passés llista, i sou tots, perfecte, tots aquí en ordre i de forma educada. Bé, és el tòpic més repetit en qualsevol entrega de premis, però arribar fins aquí ja és tot un honor. Sé que teniu ganes de saber el nom dels 4 projectes guanyadors i, per tant, tenim el plaer que sigui amb nosaltres. Qui us dirà, qui dirà el nom d'aquests 4 guanyadors? Que és en Juan Baselga, ell és el director de màrqueting, comunicació i relacions públiques de la Fundació Mobile World Capital. Us recordem, d'altra banda, que abans de saludar-lo... Bé, no, ja ho direm després dels premis. Primer saludem el Juan. Què tal, com estàs? Bon dia. Hola, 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 bon dia. Què tal, com estàs? Ho has vist, eh? Quins nervis. Estan tots aquí expectants a veure quin serà dels 4 guanyadors, no? Quins nervis, quins nervis. Primer de tot, enhorabona a tothom, eh? Quin plaer, que difícil ens ho poseu. Cada any més complicat, eh? Quin futur teniu, quin futur. És que jo ara estava pensant, ha estat un any dur, però veiem que amb els projectes que no s'han aturat, la Mobile World Capital Barcelona tampoc s'ha aturat i, per tant, s'han fet un munt de coses. No sé si, Juan, ja tens a punt el nom dels 4 guanyadors. Els tinc, els tinc. Els tens a punt? Els tinc, els tinc. Els diem ja? No ho sé, no ho sé, no ho sé. Ens fem esperar, eh? Doncs mira, deia això... Els guanyadors, va, els guanyadors. Espera, espera, no, que això ha de ser molt emocionant. No, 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 espera, espera. Va, sí, sí, va, sí, ja ho pots dir-ho, va, som-hi. Sí, segur? Sí, sí, sí. Vinga, va, els guanyadors de la categoria Scratch Challenge són... Em faré esperar una mica. Santa Oliva entra en joc, Escola La Parellada, M&M&M, St. George School, Save the Planet, Escola GEM... i guia turística pel Ripollès, Escola Badruna Ripoll. Enhorabona a tots. Molt bé, aquí teniu, els podeu veure, els 4 guanyadors. La veritat és que esteu contents, eh? Veig que us aplaudiu, que crideu, esteu contents, no? Sí? Feu així, ok, ok, ok. Molt bé, enhorabona als 4 projectes. El Juan Baselga us ha dit els 4 noms dels 4 projectes i bé, us dic, clar, que ja sé per què estan així, perquè què han guanyat? Un val per assistir a un campus de programació per cadascun dels alumnes membres de l'equip i un pack de robòtica educativa per cadascun dels centres dels projectes guanyadors. Aquest és el premi. A la resta dels que heu estat aquí, moltes gràcies. Si seguiu treballant en equip, doncs podeu aconseguir grans coses i la veritat és que
que tots ho heu fet molt bé. El Juan Baselga ja ha fet entrega, és director de màrqueting, comunicació i relacions públiques de la Fundació Mobile World Capital. Moltíssimes gràcies, Juan, doncs, per aquesta entrega. Va, continuem. Adéu. Moltes gràcies, Juan. Adéu. Bé, bé, continuem amb l'Scratch perquè hem anat a la categoria primària i ara no ens aturem perquè ja hem donat uns premis i ara anem a saber els projectes guanyadors de Scratch Challenge d'ESO. Ja han treballat de valent durant tot el curs i a la final hi han arribat 9 projectes. Ara és quan tornem a obrir la nostra gran pantalla i el que podrem veure és la cara de vosaltres, d'aquests 9 projectes. Us recordem que tenim un hashtag, el veieu aquí, mira, M-Schools Student Awards. Us estem mirant on sou. De fet, amb el vídeo ja us hem vist les cares esperant doncs, que us diguéssim el vostre nom, les vostres escoles, però també a través del Twitter, també a través d'Instagram podeu fer servir aquesta etiqueta i així veiem de quina manera esteu vivint aquesta 8a edició dels premis. Hem Schools, heu estat treballant durant un munt de mesos i aleshores doncs, això hem de saber ara. És el que diem sempre, no? Hi ha uns finalistes, hi ha uns guanyadors, però la veritat és que tots ho heu fet molt bé. He fet una repassada a alguns dels projectes i la veritat és que és especialment emocionant, no? Que sou molt, diríem, pràctics, no? Molts dels projectes que heu fet són per solucionar la vida de les persones i això és especialment emocionant, no? La tecnologia no és freda, sinó que és més humana que mai i amb aquesta tecnologia doncs podem fer un munt de coses per la nostra vida diària. M-Schools es tracta de projecte per donar competències digitals a les escoles i la veritat és que en aquests temps ha anat molt bé que tant escoles com alumnes i fins i tot famílies, perquè hem estat també fent classe des de casa, no? I per tant hem hagut de tenir aquestes competències digitals també dins de les cases i dins de les llars. Bé, aquesta és la categoria dels que sou més joves, amb l'Scratch, no? I els de primària són els que ja hem saludat ara i la veritat és que fer Scratch des d'edats tan joves és realment no? impressionant, no? Ja us hem dit que eren 300 projectes els que us heu estat presentant i la veritat és que els mateixos des de l'organització no ens esperàvem que fossin tants projectes, 300 projectes en una època on ens hem hagut d'anar adaptant, diem que hem sigut una mica líquids, no? I hem anat canviant a mesura que avançaven els dies i passàvem diverses etapes, hem hagut de fer alguna cosa o altra. Bé, ara ja tenim a punt, clar, hem de fer connexions amb tants llocs de Catalunya, és que això és impressionant realment, no? Mira, també és una de les coses que tenim gràcies a la tecnologia, que podem estar connectant amb un munt de llocs a la vegada. Per tant, posem cara als 9 projectes finalistes. Hola, nois i noies, ara veureu... Mira, hola, què tal, com esteu? Vosaltres us heu atrevit amb temes tan presents com la Covid-19, les mascaretes, heu estat molt atents també, hem redescobert tradicions o fins i tot preguntes sobre la reutilització i reciclatge de residus i els nostres protagonistes farem una mica el mateix, quan es digui el nom de l'institut, saludeu i així posem cara a cada un de vosaltres. Institut Escola La Tordera, finalista també en aquesta categoria, Cor de Maria de Sant Celoni. Sou finalistes, enhorabona. Institut Joan d'Àustria, també estan aquí. Institut del Picat, Institut Baix Amar, Institut Mar de la Frau, Institut Puig Castellà, Escola Sagrada Família de Santa Perpètua, i ja són els 9 finalistes. Per tant, la persona encarregada de fer-vos arribar el nom dels grups guanyadors serà en Joan Cuevas, és el director general d'Innovació Educativa, Recerca i Cultura Digital del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. I va, doncs anem a connectar amb ell, que és qui dirà els noms propis, dirà qui seran els guanyadors. Bé, bon dia, Joan, com estàs? Bon dia. Aquí gaudint del ritme i de l'energia que transmeteu. Clar, no? I visc que, clar, en el teu títol, Innovació Educativa... Això són paraules importants, no? Hem pogut innovar, Joan, en aquest temps?
hem pogut innovar. Jo crec que la Covid ha sigut, malgrat tots els mals efectes que ha deixat, ha sigut un escenari també d'oportunitat per tirar-nos a la piscina i innovar, no? Innovar significa trencar gel i ser una mica disruptiu, i ens ha ajudat això, no? I gent tan jove innovant, no?, que és la que necessitem al nostre país. Va, no sé si estàs fent esperar molt. Està a punt, estan a punt, i els guanyadors? Sí? Està a punt, això? Ai, és que jo em poso nerviosa jo mateixa, imagina't. No? Però em fa il·lusió realment, no? O sigui, que amb una pantalla dir alguna cosa i que ja et surti tothom de diversos punts de Catalunya, no? Vull dir que, i que tot rulli tan bé. Per tant, estan a punt i els tres? Sí? Ara és que m'estic imaginant els que estan esperant que diguem el nom, no? Només ara falta el sobre, diguem-ne, no? Perquè el 100 digital no pot haver el sobre. Ho volem fer emocionant, però... això ho volem fer emocionant. O sigui, clar, exactament. O sigui, saps que estan allà esperant i clar, mira, això, els que segueixen tant el tema de les xarxes, això de que ni diuen crear hype, hem de crear hype, no? Hem de crear aquest interès dels guanyadors. Doncs va, som-hi, crec que ara sí, ja pots dir el nom dels tres guanyadors en aquesta categoria d'Scratch, d'ESO. Molt bé. Els guanyadors són Salvem el món, de Institut Joan d'Àustria, El joc de reciclar, Institut Baixa Mar, i Qüestionari nadalenc, de l'Institut Escola La Tordera. Molt bé! Enhorabona als guanyadors. Us emporteu un val per assistir a un campus de programació per cadascun dels alumnes, dels membres de l'equip, un pack de robòtica educativa per cadascun dels centres de projectes guanyadors. Eh? Pack de robòtica pel centre i vosaltres aquest curs de... Bueno, un campus de programació en el qual podeu aprendre molt més. Joan Cuevas, suposo que és emocionant, no? Bé, entregar premis com aquests en què la gent doncs, presenta uns projectes que jo deia que són molt socials, no? Totalment, totalment. Són socials i són, jo crec que són vibrants i vivencials, no? Que això també és molt, molt important, no? De poder fer que els aprenentatges siguin experiències riques i vibrants. Per tant, encantat jo. Jo saps què he pensat? Quan he vist tots els projectes, he pensat que desenvolupadors de categories elevades també es podrien inspirar en què, no? En trobar facilitats. No m'estranyaria que veiessin aquests projectes virtuals que estan penjats a la xarxa per inspirar-se també en els projectes que fan els nois i noies. Bé, moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies i felicitats. Adéu. Adéu. Bé, va, que no pari, perquè ara ja acabem aquest bloc de la primera modalitat d'Scratch. Felicitats a tothom, guanyadors i també finalistes, perquè heu fet una bona feina. Ara toca parlar d'una altra modalitat, una altra iniciativa que impulsa M-Schools, escoles i instituts de tot Catalunya. Estic parlant de la categoria de Mobile History Map. I en aquesta categoria heu pogut treballar projectes de forma col·laborativa explorant el vostre entorn. Meravellós. Ho heu fet investigant amb molt de rigor, creativitat. Així ho demostren els vostres continguts. He vist coses de 3D, en vídeo, àudio, oferint tot tipus de continguts gamificats. Per exemple, jocs de pistes, jocs de preguntes pel territori. I el més divertit per nosaltres és que està obert a la ciutadania i a les famílies. Per tant, ho heu fet tan bé. O sigui, heu fet projectes tan bons que jo, que ja tenia les meves vacances mig organitzades, crec que faré un reset, tornaré a mirar el que hi ha i, mira, m'inspirareu a fer voltes per Catalunya gràcies als vostres projectes. Sabeu quins són els premis? Són una autèntica passada a la categoria de Mobile History Map. Us endureu els guanyadors, mira, us els dic ja, per anar fent boca, un Digital Creator Kit. Què és això? És un kit per poder fer coses espectaculars. Per exemple, hi haurà en aquest kit hi ha un mòbil 5G amb càmera d'alta gamma 4K, un trípode per equip de gravació, set de cromes i estructura de suport, un set de croma professional, no allò posar la manta verda, conjunt d'il·luminació professional i un micròfon direccional professional. Aquest és el Digital Creator Kit. I ja veig que us emociona especialment, no?, poder tenir bons aparells per poder fer els vostres continguts. Va, anem a la, diríem, els de primària, els que sou els més petits. Anem a veure, doncs, quins són els 6 finalistes de Mobile History Map de primària. Va, anem a obrir la nostra superpantalla.
a veure les cares. Uau, aquí hi ha gent que hi ha tota la classe íntegra. Quina emoció, tanta gent. No, que bé, que bé. Bé, us està seguint un munt de gent des de casa i la veritat és que està funcionant totes les connexions, que això està molt bé, va molt bé. Aprofito per tornar-vos a dir que us estem mirant i que ens agradaria que, ja que esteu tots junts, ens féssiu fotos i que les viralitzéssiu a les xarxes amb M-Schools Student Awards, on es pot estar seguint. I també, bé, si algú vol fer alguna reflexió sobre els premis, sobre els projectes o promocionar alguna cosa que hagin fet, poden fer servir aquesta etiqueta que estem monitoritzant aquí des d'M-Schools. Bé, sempre esteu amb el mòbil a la mà, per tant, això ho hauríeu de fer. Va, ara fem el que us he dit abans. No? Cada vegada que digui el nom d'alguns dels finalistes, saludeu i així us posem cara. Projectes finalistes de Mobile History Map de primària. Escola Cèlia Artiga. Hola, els tres. Escola César August. Escola JJ Ràfols. Mira, esteu, ho tenim organitzat i tot, veieu, eh? Escola La Mitjana. Veus, és que ho fem molt bé, això. Escola Marià Fortuny. I Escola Madrona Ripoll. Matemàtica, eh? La tecnologia funciona. Doncs bé, ara aquí, bé, mira, fem un resum per la gent que estigui mirant, que no sàpiga quins projectes heu fet. Faig un resum molt ràpid de coses que han fet amb això, perquè emocionen. Hem vist propostes de proximitat i de quilòmetre zero, jocs pels vostres barris, viatges en el temps per la Tarragona feudal, recorregut pel riu Segre, passant per ciutats modernistes i museus amb peces 3D. Tota una aventura virtual. Ara que no ens hem pogut moure de casa, mira, gràcies als vostres projectes hem pogut voltar per Catalunya. Enhorabona a tots. Ara em toca presentar-vos la persona encarregada de dir el nom dels projectes guanyadors. Doncs a veure qui serà. Bé, connectem amb Teresa Jamà. Ella és directora general de la GSMA per a la Mobile World Capital Barcelona. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Bé, hauríem de començar, no sé, suposo que és un moment emocionant. No sé si no et sentim. No et sentim. Ara és... No, se sent, no la sentim, però et veiem. Bé, doncs haurem de... A veure si... Mira, hem fet tantes vídeos... Ara sí, ara sí? No se sent. Bé, ara ho estem fent així. És que, clar, no es pot dir que tot va bé. Ara... No? Està mutejat. Doncs teníem bastanta feina amb la Teresa Jamà perquè, de fet, en aquesta categoria... En aquesta categoria hi ha un munt de premis, també hi ha unes mencions i teníem ganes de parlar, però no podem sentir. No sé què, tirem endavant o esperem a veure si podem resoldre el tema. Ens arriba la imatge molt bé, però en canvi no podem sentir la... Ara estem buscant la tecla per poder escoltar-te bé. Bé, evidentment, jo sospito, ara estic així improvisant, però tal com han anat les coses, Teresa Jamà, que és directora general de la GSMA per la Mobile World Capital Barcelona, ha fet un munt de... M'imagino que el seu últim any ha estat de fer videotrucades, videoconferències, un munt de videotrucades, no? Vull dir que ja sabem que... Ara t'agrada que hagi dit això, en plan... No, bueno, no sé, però... Que el tema de... Ha passat bastant, això, eh? Estàs en mute, no? Aquestes converses que hem fet, no? I no sé, o si no que entri per telèfon... Potser. I així ens pot dir els noms dels guanyadors, perquè, de fet, ara m'estic imaginant els que us esteu esperant. Ara ho arreglem, això. Això serà molt ràpid. Ho arreglarem. És evident que la imatge ens arriba perfecta, però de vegades hi ha algun so que no va. Ara sí? Ara... Ara mira, aprofito per dir que hi ha diverses possibilitats d'entrar. En aquest cas estem fent-ho ara amb el telèfon mòbil així en directe. Mira, si de cas,
Va, recupero els sis finalistes... Bueno, dic el nom dels finalistes mentre estem intentant... Em podeu sentir ara? Ara ja sí, ara sí, ara sí. Hola! Hola! Com sento? Ara amb el mòbil, no passa res, està bé. Bon dia a tothom. Mira, estem en un format que segurament els premiats i els finalistes coneixen molt més, que és el format vertical, és a dir, que ens hem actualitzat per un moment, tot ho fèiem en horitzontal, que hi ha aquesta guerra de l'horitzontal i el vertical, doncs mira, sí. Tu, Teresa, ho faràs a través del vertical. Molt bé, gràcies per connectar-te, perquè estaràs una estona amb nosaltres en aquesta categoria. Ja tenim, no sé si tenim a punt ja els dos guanyadors, però deuen estar expectants per saber quins dels sis finalistes han guanyat aquesta categoria. Ha estat per tu un any difícil? Jo deia, quan m'estaves escoltant però no parlaves, deia que deus haver fet un munt de videotrucades i videoconferències. Ens ha solucionat molt les coses, el digital, Teres? Molt. Crec que la connectivitat ens ha ajudat a tots, no?, a estudiar, a treballar, a connectar amb els nostres estimats, també, no? Estem tots més a prop. Però... avui és un dia molt, molt especial, no? És molt especial. Sí. Malgrat tot, mireu, estem aquí, som tots aquí, i tothom ha preparat el seu projecte. I hem mirat amb molta il·lusió, hem vist unes idees boníssimes. Crec que aquí tenim futurs inventors, emprenedors, idees boníssimes, de veritat. Doncs va, no els fem posar més nerviosos. Digues el nom dels dos guanyadors. Endavant. Doncs els guanyadors són els ponts i les passarel·les de Riu Segre a Lleida, Escola La Mitjana. Mira com... I el Museu al Carrer, Escola Badruna Ripoll. Ai, que bo! Aquesta imatge és emocionant, eh? Aquí tot saltant. Quina emoció! Felicitats! Moltes felicitats als dos equips guanyadors i a tota la resta d'equips també. Bueno, és que clar, ja s'enduen el kit per crear vídeos, no? I suposo que poden fer moltes més coses. Enhorabona a tots, molt bé, ho heu fet molt bé. Bé, no marxis ara que et tenim connectada, perquè és el torn també de descobrir els projectes finalistes del Mobile History Map de secundària. Els fem passar, mirem les cares de la gent de secundària, ara mirarem aquesta connexió de tota la gent de secundària. Ha estat emocionant, no, aquest moment? A més, que sempre patim perquè les coses a vegades tenen un cert retard, en aquest cas està anant tot com molt, molt quadrat, que no hi ha aquest delay que sempre diem, no?, a la tele i a la ràdio, sinó que ha estat tot bastant, bastant quadrat, sí. I organitzat. Bé, anem en els dos, en els premis Mobile History Map. Ara farem, de fet, hem de fer aquests i hem de fer alguna altra sorpresa després d'aquesta categoria. Per tant, continuarem així connectades. Mira, ara estàs canviant. Ara estàs bé o no? Sí? Estem bé. Va, que ja tenim els finalistes i els volem veure les cares d'aquests sis finalistes. Ganes de saludar. Han fet un munt de coses. Ens han fet viatges des del Penedès, de la Terra Alta, passant per l'Alt Empordà o el Maresme. Hem fet un tour turístic amb aquesta categoria, però també hi ha hagut memòria històrica i arquitectura. No hi falta de res. Hola a tots. Saludeu, com dia el vostre nom, el Col·legi Sant Josep, finalistes. I tres equips de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal, també, finalistes. Institut Peralada, enhorabona per ja ser finalistes. I Institut Vilatzara. Bé, doncs us saludem. I ara sí, la Teresa Jamà ens ha de dir els dos projectes guanyadors i tornem a recordar que en aquesta categoria què guanyeu? Ara quan dic el nom direu un Digital Creator Kit per cadascun dels centres dels projectes guanyadors que té un mòbil 5G amb càmera d'alta gamma 4K, trípode per equip de gravació, un set de cromes i estructura de suport, conjunt d'il·luminació professional i un micròfon direccional professional. És a dir, un kit complet per fer un munt de coses. Amb això, ara són quatre coses però professionals i això ja et permet fer continguts brutals, no, Teresa? És un bon kit, no? Boníssim. Ai, et veig més nerviosa a tu que no pas a ells, però bé, no fem esperar més, no fem esperar més aquests... Què? El proper any estarem fer-hi tots junts
córrer, fer soroll, cridar i donar-nos abraçades tots. És el que trobem a faltar ara mateix. Totalment, hem estat molt productius, però una miqueta avorrits, no diríem? Tota aquesta fase. Hem fet moltes coses, però ens falta una mica de marxa. Doncs bé, ja pots dir el nom dels dos guanyadors, ara sí. Doncs els guanyadors són un passeig per la Vilafranca Medieval Col·legi Sant Josep i el conjunt de tres projectes. Fem una volta per l'arquitectura de Batea, Memòries de l'exili i la repressió, Evolució de la Terra Alta en els últims anys, de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea. Molt bé, ja veig que salten, els esteu veient, no? Enhorabona, m'encanta veure que us fa feliços, no? Esteu així tota la classe i abans estàveu tots ben posats i ara ja esteu tots aquí en moviment. Per tant, felicitar-vos als guanyadors, molt bé, ho heu fet molt bé, i també doncs, a la resta de finalistes. Us he de dir que en el cas de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea, el jurat, ho heu vist, ha considerat premiar els seus tres projectes finalistes per igual. Per tant, això ha sigut un empat a tres, molt bona feina. Doncs això, us aplaudim des d'aquí amb tota l'energia, us ho mereixeu. Realment heu fet una feina magnífica. Bé, hem de continuar perquè encara hi ha altres coses a parlar en aquesta categoria. Toca saber els guanyadors de dues categories també molt rellevants i importants. Per una banda, el projecte guanyador de Mobile History Map Interetapes i Serveis Educatius. T'estic fent treballar molt, però ens agrada que siguis amb aquesta energia que ens estàs transmetent també tu. Ja saps que ens agrada posar els recursos digitals al servei de treball en equip, l'esforç, el talent i la creativitat, i d'això a l'EM Schools anem molt sobrats. Per tant, anem als guanyadors d'Interetapes i Serveis Educatius. Sí? Ja pots dir quins són aquests guanyadors. Endavant! Molt bé. Doncs els guanyadors són Dones, Arbres i Poesia pels Jardins de l'Institut Premià de Mar, i Tastet de Ciència Virtual CRP Bascamp. Va, que no us veiem, que esteu feliços! Hi ha uns més discrets, eh? Ara, val! Que bo! Jo dic, com pot ser que els diguin que han guanyat i estiguin tan seriosos? I és que veien que hi havia una allau de gent que estava a punt d'arribar cap a ells per felicitar-vos. Home, està bé, ens agrada veure també totes les cares. Us heu posat dos al capdavant, però hi ha tota la classe al darrere. Per tant, felicitats a tots vosaltres, enhorabona. Projectes relacionats amb la poesia, els arbres de l'Institut, la georreferenciació, també pel Premi de Serveis Educatius, amb aquest joc de preguntes pel Tastet de Ciència Virtual. Molt bé, els projectes han estat molt bé. I, de fet, els premis de Mobile History Map no acaben aquí. Felicitats i amb el kit que us emporteu. Els premis de Mobile History Map no acaben aquí. Això és la sorpresa que deia. En aquesta categoria hi haurà una sorpresa, perquè volem aprofitar per donar una menció especial, un projecte que aquest any ha ofert a la comunitat educativa i a la ciutadania en general durant els mesos d'abril i maig un joc de preguntes geolocalitzat i solidari per conèixer a fons una ciutat catalana amb molta, molta història. Aquesta menció especial la volem fer al projecte M-Edu Tarraco, una iniciativa d'un equip de 15 docents i organitzat pels Serveis Territorials d'Educació a Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona i el programa M-Schools. El projecte compta també amb el suport d'Itinerarium, la Universitat Rovira i Virgili, Repsol i també l'Autoritat Portuària de Tarragona. A més, l'Edu Tarraco no s'ha quedat només a Tarragona. Tots els equips d'alumnes, famílies i ciutadans que han aconseguit més de 150 punts en el joc de M-Edu Tarraco han fet possible una donació d'un euro respectivament a la Fundació de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio. Per tant, moltíssimes gràcies, 500 equips i més de 1.500 alumnes, familiars i ciutadans han fet possible aquest any l'èxit d'aquest projecte M-Edu Tarraco. Mireu quines imatges. Per això i molt més es mereixen aquesta menció especial. Moltíssimes gràcies a tots i enhorabona per aquest projecte preciós. Era la sorpresa, volíem fer aquesta menció especial en aquest projecte. Bé, Terès Jamà, de fet ja hem acabat aquesta categoria. Bé, que...
m'agradaria dir-te només que ara que estem en ple M-Schools, però m'agradaria, ja que ets aquí, de dir que tinguem un bon Mobile World Congress, perquè és veritat que el món ens mira. D'aquí a pocs dies ens retrobem en el Mobile World Congress. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mariola. Fins aviat. Fins aviat. Va, anem tot seguit a la tercera modalitat. És el moment de App Education. Doncs bé, ja sabem els guanyadors de la modalitat d'Scratch, de Mobile History Map, i imagino que els equips d'App Education esteu impacients en aquests moments. Va, us he vist també les cares a través de les xarxes socials, M-Schools Student Awards, és aquest el hashtag, la nostra etiqueta d'aquest matí d'entrega de la 8a edició ja dels M-Schools Student Awards. Bé, ja no cal esperar més, ens hi posem de seguida. Gràcies a la feina i a la tasca que heu fet també desenvolupat durant tot el curs. Han creat aplicacions mòbils, he de dir, molt originals, i que ens fan la vida més fàcil. Allò que deia abans, no? De la tecnologia al servei de les persones. És tota una revolució en l'aprenentatge a l'aula, una autèntica meravella. I alerta als premis que s'enduran els equips i els centres guanyadors, que també estan molt bé. Un telèfon mòbil 5G per cadascun dels alumnes membres de l'equip. Cadascun dels membres de l'equip guanyador en aquesta categoria doncs això, tindran un telèfon mòbil 5G. I també el kit, un Digital Creator Kit per cadascun dels centres de projectes guanyadors. Aquest kit, que m'agrada recordar, que conté un mòbil 5G amb càmera d'alta gamma 4K, un trípode per equips de gravació, set de cromes i estructura de suport i conjunt d'il·luminació professional. També, evidentment, l'àudio important, heu vist, micròfon direccional professional. La veritat és que són els premis per aquesta categoria. I bé, se'm gira una mica de feina ara, perquè si jo ja m'he emocionat quan sortíem i fèiem connexió a 3 o a 6 o a 9, ara hem de fer alerta, un moment tècnic important d'aquesta gala. Hem de fer una connexió a 21 finalistes. Per tant, ara hi haurà 21 pantalles. De fet, no sé, fa un any i mig haguéssim fet això i no sé, no ens hauria entrat al cap, no? Però amb un parell d'anys, o bé, no un parell, ni dos anys, amb un any les coses han canviat i hem vist, doncs això, pantalles amb un munt de cares a tot arreu, amb les videotrucades, videoconferències, han passat coses surrealistes, però ja veieu que cada vegada més amb la tecnologia arriba un moment que vas fent opcions i pots resoldre alguns dels problemes, no? Per exemple, avui, en un moment donat no podíem entrar d'una manera i hem aconseguit entrar d'una altra i cap problema, per tant, són un munt de possibilitats. Per tant, ara sí, aquesta connexió, diríem la més nombrosa d'aquest matí, 21 finalistes en aquesta categoria, 21 finalistes d'App Education. I ara també, doncs, ara, tot i que ens veieu molt petits, us demanarem també que quan digui el vostre nom saludeu, que així ens agradarà veure's una miqueta les cares. Bé, els dos grups de l'Institut Eugeni Chamar, finalistes d'aquesta categoria App Education. Institut Bernat Metge, enhorabona també per finalistes. Dos grups de l'Institut Ernest Lluc. El Col·legi La Vall. Institut Castellet. Institut Can Peixauet, tres grups de l'escola Joan Pelegrí, quatre grups de l'escola Sagrada Família de Santa Perpètua, també finalistes, Institut Esteve Terrades i Illa, Institut Guindàvols, Col·legi Padre Damián Sagrados Corazones, també finalistes, Institut del Picat, Institut Hipàtia d'Alexandria, Liceu Internacional de Barcelona, Bon Soleil, són els finalistes d'aquesta última tercera categoria de les d'App Education. És un honor reunir tot aquest talent del futur i, bé, no, del present tecnològic. Us heu preocupat per la salut visual, heu fomentat la lectura i el voluntariat i heu fet un munt de coses. Heu desenvolupat apps per millorar el vocabulari, el comerç local,
tema de proximitat, tot plegat per fer d'aquest planeta un lloc millor com a objectiu final. Per tant, sou uns cracs, enhorabona per tot això que heu fet. Bé, saludem el, diríem, qui us entregarà o qui dirà el nom dels guanyadors en aquesta categoria. És en Francesc Rambla, tècnic del Servei d'Inclusió i Capacitació Digital del Departament de la Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori. Dirà el nom dels quatre finalistes. Francesc, què tal? Bon dia. Molt bé, molt bon dia a tots i moltes felicitats a tots per ser aquí. És emocionant, no?, veure tota aquesta gent connectada. Tots els, tu que has estat molt ficat, no?, i has vist molts dels projectes, t'ha sorprès alguna cosa? Ho trobes? Què ha passat? Perquè veig que, a més, s'han actualitzat i molts dels projectes tenen a veure amb això que ens ha passat aquest últim any i mig, no? Sí, a veure, jo porto molts anys darrere les cortines d'M-Schools i hem vist passar moltíssims projectes. I la veritat és que aquest any estem impressionats pel nivell i per la quantitat, perquè amb les condicions en què heu hagut de treballar doncs no esperàvem que això pogués ser així. Per tant, doncs, no puc més que felicitar-vos i aplaudir-vos a tots els docents per tirar endavant aquests projectes, aquesta assignatura, i a tots els estudiants per fer unes propostes tan impressionants. Jo crec que els que estem en el sector ens n'hem d'anar calçant perquè veniu empenyent molt fort i ens desplaçareu ben ràpid. Sí, mira, aquesta pandèmia ens ha servit per anar molt més ràpid amb tot i hem tingut un munt de... Bé, un munt de coses a fer, però jo crec que s'ha après de forma més ràpida que abans en el tema, bé, amb el tema de les competències digitals, no? No només de les escoles, sinó també amb les famílies, i la veritat és que a mi el que m'ha sorprès realment és això, no? Que estan molt en el dia i són projectes posats molt al dia per solucionar-nos les problemàtiques d'ara, no? Va, ja pots dir, ara sí, estem preparats i estem a punt per fer la connexió amb els finalistes, amb els guanyadors. Qui són els guanyadors de la categoria? Doncs vaig, vinga. Va. Els guanyadors són Ecoacción, del Liceu Internacional de Barcelona Bon Soleil, Poluntate, del Col·legi La Vall, Students Care, de l'Escola Joan Pelegrí, i iHelp, de l'Institut Ernest Lluch. Moltes felicitats a tots. Mira quines abraçades. Molt bé, molt bé. Enhorabona. Per vosaltres us endueu un telèfon mòbil 5G per cadascun dels membres de l'equip. Mira, ja teniu telèfon mòbil nou. Un Digital Creator Kit per cadascun dels centres de projectes guanyadors que té aquest mòbil 5G amb càmera d'alta gamma 4K, trípode per equip de gravació, set de cromes i estructura de suport, conjunt d'il·luminació i també un micròfon direccional. Bé, doncs enhorabona, que gaudiu molt d'aquest kit, que hi truqueu molt partit, que serveixi doncs per molt més que comunicar-vos entre vosaltres. I de totes les apps que han arribat a la final, ho han fet gràcies a la seva excel·lència, però volem fer mencions especials també. Volem fer alguna menció especial per reconèixer el millor pitch, la millor programació i la idea més innovadora i amb més impacte. Francesc Rambla, no sé què és de les tres categories o d'aquestes tres mencions, què és el més complicat. Clar, no sé, aprenen... Hi ha hagut idees innovadores, no? Deies que t'havia sorprès el que havien fet amb aquest poc temps, però bé, de fet, mira, ja està, no? No? Hi ha hagut idees innovadores, no? Sí, hi ha hagut idees... A veure, aquesta competició, com dèieu, fa 8 anys que l'estem fent i habitualment doncs, els projectes es repeteixen perquè els problemes i les necessitats que tenim tots i especialment sí. Doncs, els que teniu els joves i els adolescents són semblants i per tant doncs, sempre penseu en coses que donin resposta a aquestes necessitats. Enguany, potser sí que les circumstàncies han sigut lleugerament diferents, a l'haver d'estar tancats a casa durant uns mesos el sí. Curs passat i haver hagut de fer un curs doncs, així molt estrany, doncs ens ha portat idees noves. No? Sí. I això doncs, probablement ha motivat que sorgissin idees, solucions, propostes que no haurien passat sense aquesta pandèmia. Per tant, això és el que ha passat. Què és el més difícil al final? Doncs certament triar una idea, la idea més innovadora és molt complicat, perquè és que n'hi havia tantes i clar. Totes eren tan bones que costa molt. La programació potser és una mica més fàcil de valorar, no? Perquè és una cosa més pautada.
I la millor presentació doncs, també va ser molt difícil, sincerament, perquè va, és que doncs... les presentacions van ser espectaculars. O sigui que anem a dir els guanyadors, anem a comptar triar uns va, i tirem pel dret. Les tres mencions, vinga. Va. El guanyador, el millor pitch, és Les More Books, de l'Institut Guindabànols. El guanyador, la millor programació, és Cerca Ametlla, de l'Institut Eugeni Xamà. I el guanyador, la idea més innovadora i amb impacte, és Hourglasses, del Col·legi Padre Damián Sagrados Corazones. Doncs bé, ja podeu repassar aquests tres. Felicitats a tots vosaltres. Les More Books, Cerca Ametlla i Hourglasses són els tres que mencionem. Moltíssimes gràcies doncs al Francesc Rambla, moltes gràcies per ser avui aquí i doncs això, fins la propera ocasió i no sé si vols fer un tancament de premiats, no? Ja que diríem és l'últim entregador dels premis. Només dir-vos que moltes felicitats a tots els equips i moltes gràcies a tots els docents per tirar endavant aquests projectes tan impressionants i aquestes assignatures. Sense vosaltres no hi hauria res d'això. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, una abraçada. I bé, la veritat és que és realment emocionant, no? A mi, jo que sóc així de connexió amb les persones, o sigui, en una estona hem pogut veure's les cares a un munt de gent. Felicitats per aquesta feina feta. És emocionant comprovar de tan a prop la vostra genialitat, la veritat, tot aquest esforç i constància té una recompensa, la satisfacció de la feina ben feta, i això no té límits. Per tant, dir-vos des de M-Schools que ningú us aturi endavant amb energia, amb il·lusió, amb motivació i amb força. Bé, em sap greu dir-vos que aquesta 8a edició de l'M-Schools Student Awards acaba aquí, ja ho hem entregat tot i hem vist doncs, tots els vostres projectes, però amb la vostra energia i vitalitat això no més ha fet que començar perquè des d'ara i en el futur hi ha un munt de coses per fer. Us volem donar les gràcies a tots els que heu estat connectats, a tots els que heu participat, a aquests 300 projectes, però també a l'entorn, tot el que ha passat al voltant d'aquests 300 projectes doncs, que s'han presentat. Doncs gràcies de nou a tots els que feu possible M-Schools i aquests Student Awards. A les institucions també volem agrair i a les persones que hi ha darrere, al jurat i especialment als centres, als docents, a les famílies i als alumnes, que també heu estat un dels herois d'aquests temps que hem viscut. No? Aquest món canvia constantment, tot evoluciona de forma molt ràpida i vosaltres heu de dirigir aquesta transformació. Ens heu d'ajudar a tirar endavant. Les vostres idees, la imaginació, el talent, el vostre compromís per revolucionar les vides de les persones i heu demostrat en molts dels projectes que, bé, que des de l'educació es pot canviar el futur i aquest futur sou vosaltres. Diem tres lemes: change the rules, change the tools, change the future. Ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies a tots aquells que també us heu, diríem, connectat, inspirats amb aquest projecte d'M-Schools. Gràcies als centres i esperem doncs, que a la pròxima edició mira, puguem anar, no cal que anem a un estudi a fer-ho, podem anar a un lloc físicament, ens puguem abraçar i ens puguem veure les cares de cara a cara. Som molt digitals, però també ens agrada el contacte. Adéu-siau. Gràcies.